A l'última roda de premsa celebrada pel regidor d'Obres i Serveis de l'Ajuntament de Vinaròs, José Ramón Tàrrega, per part dels mitjans de comunicació, també se li va preguntar com estava l'ampliació del cementeri de Vinaròs, actuació que s'ha previst per part del govern municipal de la ciutat. Tàrrega contestava la següent. Ja fa temps que vam començar el projecte d'ampliació del cementeri perquè, com bé sabeu, ja no es podien construir més nichos en l'espai que estava acotat. Entonces, quan se va enviar el projecte a la Generalitat, per part de la Confederació Hidrogràfica del Júquer, va haver una reclamació dient que part del cementeri, o part, més ben dit, part de la nova ampliació que se vol portar a terme en el cementeri, entrava dins del que podia considerar-se zona inundable. A partir d'aquí se mos recomanaven una sèrie de modificacions en el projecte perquè el cementeri quedés aislat d'aquesta possibilitat. Aquestes modificacions ja s'han portat a terme, s'ha enviat el nou projecte modificat a la Confederació i estem a l'espera que se mos conteste. Com això ja és un tràmit que fa bastant de temps que s'està portant a terme, perquè estic parlant des de principi d'estiu, penso que no tardarà molt la Confederació en pronunciar-se i que a partir d'ahir ja podrem començar el ballat, l'ampliació, inclús la construcció de nichos, que, si bé és cert, jo estaria més tranquil si poguéssim anar començant i a fer-ne, però que hasta pràcticament el mes de juny, juliol de l'any que ve, tenim encara prou disponibilitat. No perquè les cotes que hi ha a Casolí també són mínimes. A partir d'aquí hi ha unes modificacions d'algun vial, que tampoc no hi ha cap problema en tancar-lo o en anul·lar-lo, i se corregiria aquest tipus de... En fi, el projecte que s'ha enviat ja modificat compleix tots els requeriments que ens han fet per part de la Confederació. En quan ens donen el vistiplau, serà sol·licitar un pressupost i a partir d'aquí, si l'import, que sí que ho és, perquè estarà en torno als 130.000 euros, 140.000 euros, la dotació pressupostària que tenim és de 150, però pensem que hi haurà una mica de baixa. A partir d'aquí seria treure-ho a licitació, adjudicar una empresa i que fes tot el ballat i tots els vials o tots els carrers que tenen que estar per dins del cementeri. A partir d'aquí després ja vindria la normal concessió o licitació de nichos que se ve fent periòdicament tots els anys posant quan les ampliacions de les necessitats de nichos que fan falta pel servici normal de cementeri.